Des de l'any 1983, Ciutat Vella ha vist davallar el seu índex de delinqüència del 29% al 16,6%, una davallada molt important que la situa en la mitja de la resta dels districtes de Barcelona. Aquesta millora té diferents raons. Indubtablement l'actuació municipal des del punt de vista de l'urbanisme, la millora de la urbanització de carrers, de vivendes, de nous equipaments, de nous espais oberts, i també una política que es va portar a terme de control, tancament de pensions il·legals i de locals en el seu moment, que això propiciava tot un ventall de delinqüents o de situacions molt properes a la delinqüència. Aquestes millores també es fan paleses en la imatge que la gent té de Ciutat Vella. I si bé és cert que encara no correspon del tot amb la realitat, la gent ja no considera perillós el districte. En aquell moment jo crec que no. Almenys el lloc on visco jo, sempre he viscut aquí, en altres èpoques sí, però ara no. Hay como en todas partes. Es verdad que en Barcelona hay sitios un poquito más saneados por la policía y todo, pero yo vivo por esa zona y no veo peligro. Ningún problema. No lo pienso porque estoy aquí después 3 días y no he visto a nadie que me... No ha tenido ningún problema. No problema. No. Ya no ha dejado de ser peligroso hace tiempo. Sí, hay todavía algún foco de delincuencia y eso, pero yo llevo 6 años viviendo aquí y no he tenido nunca ni un problema. Jo penso que en principi perillosos no són. Sempre et poden passar alguna cosa, però no, jo no els considero perillosos. Hace 4 o 5 años era bastante peligroso. Hoy en día sí, hay algunos robos, pero no es peligroso. No, perquè jo tinc família, jo he viscut aquí a Diagonal i aquí també hi havia atracaments, sí que no. És com tots, vull dir, potser aquests carrers volen més vigilància, però no. No, porque va a ser peligroso. Habrá de todo, como en todas partes. Hasta por la zona alta también hay también atracos y cosas. Ho era abans, però ara ja està una mica més controlat. Els tipus de delictes han anat variant en aquests anys. Abans proliferaven els relacionats amb drogues. Ara el fur és el més freqüent. El delicte que crea més alarma és l'estrabada, és el tirón, el que se'n diu el tirón. Això és el que crea més alarma perquè veus gent córrer, gent que va cridant, etc. Hi ha també el delicte darrerament han proliferat, sobretot a les creuilles o als semàfors, parelles d'estrangers que juguen amb allò que no els poden expulsar, a dir, escolti, miri que té la roda punxada o que li surt fum, obres la porta i per l'altra banda ve un i t'agafa el bolso o la maleta o el que portis de possible valor allí i surten corrents. Són els delictes que més es noten. El que no ha canviat, però, és el perfil de les víctimes, sent els turistes els més afectats. El perfil més freqüent seria el d'una víctima de països occidentals del nostre entorn, anglès, francès, home-dona, el 50%, al voltant dels 50 anys, i que és normalment per les zones de major afluència de visitants del nostre districte. Serien les Rambles, Gòtic, Casc Antic, les zones més visitades. Fa 10 anys, coincidint amb el moment de màxima victimització al districte, es va crear el Consell de Seguretat de Ciutat Vella, format per membres de les 4 associacions de veïns del districte i pels cossos de seguretat, es reuneixen cada 2 mesos per afavorir la participació ciutadana i vetllar per la seguretat dels barris. A través de les queixes dels veïns se veu o s'identifica on hi ha més demanda de protecció, on hi ha més inestabilitat o més inseguretat, i llavors això contribueix molt a canalitzar els recursos que, aprofito per dir, cada dia són més escassos, els recursos policials humans cada dia són més escassos. El Consell de Seguretat és una eina que es va dotar a l'Ajuntament per afavorir la participació ciutadana
i jo diria que molt important i molt novedós i molt important, que té molta transcendència en les relacions i en fer participar tots els ciutadans, perquè la seguretat no és un concepte passiu, sinó actiu, en el que la societat ha de participar i ha d'estar assabentada de quina és la realitat de la seguretat i, a més, poder afegir, aportar totes les suggerències, informacions o requeriments que siguin. El barri on més s'ha millorat la seguretat és el Gòtic. Per contra, els índexs de delinqüència a la Barceloneta han augmentat i s'han mantingut el Casc Antic i el Raval. Malgrat això, aquest últim és el que continua tenint pitjor imatge. ¿Por qué? Pues porque es verdaderamente donde se ha hecho el gueto. El Raval y aquí en la zona de, bueno, que ahora van a derruir, pero que es entre Baja San Pedro y la plaza de San Agustín Bel. El Raval porque es todo lo que dijéramos es el sitio que hay más, hay muchas mujeres, o sea que todo aquello que había del barri chino y aquello por eso es más peligroso que este. Jo crec que el Raval, potser. Doncs no ho sé, tinc la sensació de que hi ha més problemes, no sé, no t'ho sé dir, però jo diria que sí, Ciutat Vella ha canviat la seva fesomia i s'ha convertit en el districte més visitat de Barcelona. Això fa que tots aquests visitants siguin l'objectiu preferent de molts delinqüents, però ni més ni menys que d'altres zones turístiques de la ciutat.